Bé, i reprenem este temps de notícies i com cada dijous, avui tenim un convidat en el nostre plató. En aquest cas una convidada, ella és Pilar Medrano, és la portaveu del col·lectiu Pense Pensions Dignes de Sueca, un col·lectiu que ara en Falles complix un any de la seva primera concentració. Pilar, primer que res, gràcies per haver vingut ací a la tele del poble. A vosaltres, que es doneu visibilitat. Bueno, Pilar, Pense Pensions Dignes fa un any no se sabia de què era, no es coneixia i ara poca gent de Sueca no sap qui sou, no? Això vol dir que s'heu manejat, heu fet coses en aquest any. Recordem els orígens, si cas. Iaios i iaies molt actius i actives. Bé, la qüestió va ser un WhatsApp que vam rebre al gener, no sé si cap al 15, no recordo la data ben exactament, que ens concentràrem a l'Ajuntament del poble, a la plaça del poble, per reivindicar, evidentment, les pensions, perquè el 0,25, en fi, com després feien el moticón de la caca. I bé, ahir que se'n vinguérem moltíssima gent, jo vaig pensar que érem, jo crec que seríem 100 al principi, ningú sabíem qui ho havia convocat, i al remat baixa l'alcaldessa i va veure allí tant de moviment i va preguntar, però no sabem, i és quan crec que va tocar a televisió i vinguéreu, i els companys van dir que estaven allí, en fi, alguns coneguts i altres no, és que parlara i vaig començar a comentar això. A partir d'ahir vam pensar que sí, que realment era un problema gros les pensions, que no se n'havíem adonat pràcticament perquè hem estat acostumats uns per la faena, altres perquè hem perdut un poc el costum de reivindicar, que això en la nostra joventut sí que és cert que ho fèiem. La veritat és que pensàvem que havíem de fer alguna cosa i amb una amiga vaig dir, escolta, així hauríem de fer algun col·lectiu. I jo, que sóc de les que he pensat i fet, i quan me crec una cosa tira endavant, vaig demanar telèfons de les persones que estaven allí i a partir d'ahir me vaig informar, vaig veure que hi havia una coordinadora estatal en defensa del sistema de pensions públiques i em vaig ficar en contacte. Com que no me contestaven i jo sóc una mica impacient, vaig rebre un altre WhatsApp que a l'Ajuntament de València anava a estar la regidora, que anava tot el que allí que agafa jo el tren, un dilluns i me'n vaig. I allí estaven els iaioflautes valencians fent la seva concentració de los lunes al sol, que diuen, i em vaig ficar en contacte. Ells no havien tampoc fet aquesta concentració, perquè per a fer concentracions cal demanar permís, i per tant havien anat per a dir que ells no havien fet això perquè també ho havien rebut. Bé, la qüestió és que a partir d'ahir vingué un iaioflauta, Vicent Barber, que és un home que porta en la lluita tota la vida, ha treballat a fort i ens va donar una xerrada. Aleshores jo vaig anar a preguntar, perquè no ho havia fet mai, què havia de fer i tal, i bé, vaig trobar les portes obertes perquè la gent que me va fer de gràfiques Molí, el Vicent que me va fer el cartell gratuït, el company que em va fer el disseny, que se me va ocórrer gratuït, tot gratuït, perquè si no ho havia de pagar jo, evidentment. I anàrem a la Casa de la Cultura, en aquest moment érem 40, vaig veure, tenint en compte la Casa de la Cultura que és tan gran, sembla que estiga allà buit, però bé, i ja després vam intentar fer-ne ja una, me vaig a baixar els documents d'internet per a fer un col·lectiu, una associació, i és quan se vam citar a l'Ateneu, així enfront. I ahir sí que érem bastant gent i ja vam decidir que muntàvem el col·lectiu i volíem fer la concentració la setmana següent, vam triar el nom de Pense Pensions Dignes, sense coma, Pense Pensions Dignes, perquè ha de ser tot seguit, perquè en aquell moment estava la publicitat de Yoigo, pienso, luego existo, no sé si... Aleshores, jo vaig dir, en efecte, això és pense per existir i per això. I els companys es va semblar bé, Pense Pensions, algú va dir dignes, d'acord, dignes, i així segur que no... I ja se van constituir en el que se demanava president, secretari i tal, i començarem no el divendres 6 perquè no podíem, era el 28 de febrer, perquè havíem de demanar permís, al següent que va ser el dia 16 de març l'any passat. I bé, en fi, va estar bastant bé aquest dia, perquè amb poca publicitat i tal, allí que vam aconseguir bastant gent,
clar, difícil és mantindre's. Correcte. I aleshores, com que la gent s'apunta per 2 eurets, que la veritat no n'hi ha quota, no som capaços de demanar quota, és a dir, un 0,25 en les pensions, en aquell moment estaven pujant 0,25 de 400, 500, 600 euros, com vas a demanar que la gent s'apunte a pagar quota? Aleshores va 2 euros perquè havíem de fer la pancarta, havíem de... En fi, coses, evidentment que ens costa un poc dels nostres diners, però com diu un company, però com tu eres rica, perquè tinc la sort, evidentment, d'haver cotitzat i per tant tindré una jubilació digna, que és el que haurien de poder tindre tots els jubilats, però així, i estem un poc així tots, no? O sigui, sense voler, és igual, això no passa res, ho pague jo, etc. Heu sigut constants tot este any, no? Tots els divendres heu visitat la plaça, paràreu en estiu, recorde que paràreu en aquesta època, després canviar el govern en Espanya i molta gent dia ara anunciaran que ha canviat el govern, i heu seguit i sint, Ahir hem de dir que l'horari que fem és de classe, no? Com molts som professors o professores de classe, aleshores com tenen els iaios, tenen els nets, quan arriben vacances és més difícil i aleshores fem vacances. Correcte. També hem de prendre forces. I després, sí, encara que ha plogut i tot, ahir hem estat, les pluges que hi hagueren en el mes de... va ser octubre, jo no em recordo, o novembre, ahir estàvem, és 4, però estàvem. I sí, no, és que això, el lema de la coordinadora és bo, governe qui governe, les pensions es defenen. Som conscients que hem aconseguit no sols el 1,65 de l'any passat i d'enguany, que si no això no ho haguérem tingut, perquè la famosa frase de no hi ha dinero para las pensiones, que tothom s'ha cregut, que la gent jove també es creu, home, jo no vaig a cobrar pensió. Tu encara, però nosaltres, no, però si és que és un error, o sigui, una vegada comences a informar-te, comences a llegir, comences a veure que és tot una mentida, es tenen enganyats, dona igual qui siga, el neoliberalisme és qui mana. I a partir d'ahir, els polítics, per moltes ganes que tinguen de fer coses, jo crec que ahir dalt arriben i diuen no, això no toca. Això és el que jo crec que s'hauria de demanar. El poble, democràcia vol dir poder del poble, que també s'ha oblidat el significat. El poble hauria d'implicar-se més, igual que estem fent les eixides, demanar al carrer, demanar als polítics que si han promès coses i no poden complir-les, que se'n vagin, que siguen honrats. Però jo sí que estic convençuda que n'hi ha polítics honrats i honestos. O sigui, no crec que tot el món siga deshonrat. Jo crec que tots tenen un preu, evidentment, però jo penso que depèn de la teua ètica, i si tu eres una persona en valors, has de tindre ètica, perquè és que ho tens ahir. Parle per mi. Aleshores, si tu has promès i veus que no vas a poder perquè manen uns altres senyors, el neoliberalisme, el capital ferotge o qüestions de partit, ho havia de ser bastant honrat i dir no, em vaig a dedicar a la meva professió i vaig a deixar, i dir-ho a la gent, perquè és tan senzill com això. I sí, hem eixit ahir, perquè a pesar de l'1,65, que la gent es pensa que ja és per sempre, que tinga molt clar que no, que el pacte de Toledo no va funcionar, perquè està obsolet, així de senzill. Es va formar el 1995, les idees eren bones sobre el pacte de Toledo, però a hores d'ara, després de la crisi, després d'haver tret tots aquests diners, que encara ningú polític, en aquest cas era el PP, va treure aquests diners, no ens han dit on han anat a parar. Què ha passat en els diners que hi havia de la guardiola de les pensions? És el que voldríem saber. Tots, clar. Quan dius tots, Pilar, és també la gent jove, no? Perquè sempre, tu fas de dir-ho, no? Que no és una lluita exclusiva dels jubilats, no? En la plaça també hi hauria que veure gent jove, no? També. A nosaltres ens agradaria, perquè sabem que tots no estan estudiant, tots no estan treballant, per desgràcia. Aleshores, la gent que està aturada o la gent que aquest dia té festa, ens agradaria veure'ls. Des de fa unes setmanes tenim un grup de joves que s'ha adherit, estem encantats, i quan fem, per exemple, la coordinadora fa concentracions o fa manifestacions a València, també és cert que s'adhereixen alguns grups d'estudiants, com nosaltres també ens hem adherit a la vaga d'estudiants d'ells, l'última que va haure,
I és que necessitem que la gent jove s'implique, perquè les consignes estan clares que venen d'Europa. Això és un tema que també hem de parlar, perquè la gent ara, de cara a les eleccions, va a votar i no se n'adona de la importància de votar al Parlament Europeu. I en té moltíssima, perquè són els que decideixen les polítiques que van a passar no a aquest país, sinó en general als països europeus. Aleshores, és que volen, com siga, per això no n'hi ha diners per a les pensions, per això, per a que quede molt clar, per això fomentar plans de pensions privades, per això des d'Europa ja s'ha signat en el Parlament Europeu l'acord per a un PEP, que és un projecte paneuropeu de pensions privades, per tal que la gent vagi fent aquestes pensions, perquè pretenen anar rebaixant, perquè són consignes de la OCDE, del Fons Monetari Internacional, del Banc Mundial, vull dir, tot el neoliberalisme, que és el que mana en les nostres vides, ahí clavat, per a que la gent se faci els plans de pensions. Que si tu tens diners i pots fer-te'l, que per cert, ha sigut una estafa, així de clar, parleu amb qui parleu sobre els plans de pensions que hi ha, la rendibilitat ha sigut de vergonya, i després amb la crisi resulta que com estaven en fons hi ha gent que ha perdut diners. O sigui que això, evidentment, si volen que sigui així, s'haurà de modificar, però és que jo dic, qui pot, amb els sous que n'hi ha actualment, aquests 800 euros, aquests 600 euros, aquests 1.000 euros, pagar-se un pla de pensions privat que al remat, quan tinga 65, 70, perquè clar, està clar que la cosa va ser fins a 70 o tota la vida, model Xile. En Xile, Pinochet arriba un moment que va dir pla de pensions privats. En un moment donat, tot. I la gent allí, impossible que se jubile. Qui guanya els diners en aquests plans de pensions privats? Una pregunta retòrica. Els bancs, les companyies d'assegurances. Els altres no. O sigui, la gent que fa aquests plans no ha guanyat, al revés, ha perdut. Pilar, què hauria de passar perquè el col·lectiu Pense Pensions Dignes deixara de fer manifestacions, concentracions en les places divendres? On s'hauria de plegar? S'hauria de plegar que aconseguirem les reivindicacions que totes les setmanes coregem, que són unes pensions dignes, que passaren de formar part d'una caixa de la Seguretat Social, que només comptabilitza, evidentment, el que paga de pensions amb el que ingressa dels treballadors, i com que els sous són tan baixets, no està compensat, perquè és veritat que les pensions de les persones que estan jubilant-se ara, que són gent que ha tingut carrera, que per tant ha cobrat un sou digne i ara és una pensió digna, es descompensa. Doncs que no es miri així, que siga com era abans de l'any 95, que forma part dels pressupostos generals de l'Estat, i que no siga un problema el que visquem més i hem de viure millor i que ens paguen millor, que entren dins dels pressupostos generals de l'Estat, que és un pastís on se reparteixen, i de la mateixa manera que n'hi ha un pressupost per a les forces armades, per a la Casa Reial, doncs escolteu, que hi hagi un pressupost per a les pensions, que saben molt bé qui va jubilar-se d'un any per a l'altre. I jo crec que seria el millor i no seria un problema. És una qüestió de distribució de la riquesa. I això, una dona basca, professora d'economia, Miren Etxezarreta, que jo he citat algunes vegades a la plaça, ho diu ben clar. No és una qüestió de falta de diners, sinó com se distribueix. Pilar, així podríem estar parlant hores i hores sobre aquest tema. Perdona, no t'he contestat. Què caldria? Doncs això, que tinguem les reivindicacions. És que no haguérem hagut de néixer. O sigui, no haguérem hagut de néixer, sinó realment les coses hagueren seguit com tocava. És a dir, un augment que, clar, el govern de Zapatero ja va congelar un any les pensions. I després, quan vingui el govern de Rajoy, el que va fer va ser dir que no los congelo, las subo a un 0,25. Jo penso que a mi em faria vergonya dir això, però en efecte les va pujar un 0,25, però un 0,25 es val un any, estàs disposta a 2, però és que ja de per vida, perquè és que això és de per vida. Pilar, divendres
un any de concentracions a la plaça, alguna sorpresa estaves comentant-me, no desvelem res. No, perquè, en fi... Estem en falles, no? Sí, exactament, com estem a falles, hem pensat que alguna coseta havíem de fer. Com sabeu que també tenim gent molt bona en el grup que fem lletres, no? Hi ha una cançó que ja està popularitzant-se, no? Sí, bueno, n'hi ha ja com 2 o 3. Ah, sí, l'himne, exacte. Aleshores farem este sí que serà un himne, diguem-ne, i que l'ha fet el nostre company Rafa Iborra, i després també per al que anem a fer, o sigui, per al celebrar l'anyet, el del feliç aniversari, també una altra cançoneta. Pues allí estarem per a... Vindran els companys de València, d'Ontinyent, de Gandia, perquè són més de 250 plataformes ja a l'estat espanyol. És a dir, més de 2,5 milions de persones que estem en el que és la coordinadora. Pues Pilar, així estem també per a contar-lo seu a la gent del poble sempre que feu alguna concentració, i este divendres no serà una excepció. Ens veiem a la plaça. Moltes gràcies. Pilar, gràcies. Esperem que vinguin, que tots, que demà s'enteren i que vinguin tots. Quina hora fiqueu? A les 11. A les 11. Demà divendres a les 11 a la plaça de l'Ajuntament, concentració com cada divendres del col·lectiu Pense Pensions Dignes, i està més especial encara perquè es tracta del primer aniversari. Hem fet un dinar de germanor, que se m'havia oblidat comentar-vos. Cadascú se paga el seu, o sigui, això sí. Vale, per a demà també, per al divendres. Per al divendres, a les 2, tindrem un dinar de germanor. Ja som bastant gent. De categoria. Pilar, gràcies per haver vingut. A vosaltres. I, bueno, seguirem parlant. Exacte. Fins la pròxima. Molt bé, gràcies. Amb Pilar Medrano anem ara sí a posar el punt final a este temps de notícies. Tornarem amb més informació local demà divendres. Bona vesprada.